no hem vist en cap moment voluntat política de cap membre del govern, de cap membre del Partit Popular, per tal de recomposar la situació tan crítica que viu la política valenciana. Per tant, creguem que no podem deixar ni un segon més passar l'oportunitat de presentar les mesures que nosaltres creguem que podrien, d'alguna manera, reconduir la situació. Alguna gent, a aquesta proposició no de llei, a aquesta presentació de mesures, li dirà, li posarà el nom que més li agrade. Alguns diran que és una resposta contundente. Això ho dirà algú des de Madrid. Alguns diran que són mesures transparents i correctores. Altres li direm que és recuperar els valors democràtics i el restabliment de la legalitat a la gestió pública. I això és el que volem, respostes contundents, mesures transparents i correctores, però sobretot recuperar els valors democràtics i restablir la legalitat en la gestió pública. Nosaltres creguem que aquestes mesures no solament les reclamem nosaltres, són mesures que reclama la ciutadania en general. Són mesures que corresponen, a més, a la pròpia responsabilitat que el poder legislatiu ha de tindre. El poder legislatiu, aquesta cambra, és qui ha de posar damunt de la taula aquesta responsabilitat, exigir-les, votar-les, dur-les endavant, exigir al govern valencià, que s'ha trobat incapaç de reaccionar, exigir-li que no mire cap a altre costat i que posi en marxa solucions d'aquest tipus. Cap govern i cap partit polític deuria, ja dic, evitar, negar, boicotejar, mirar cap a altre costat davant mesures tan simples com les que proposem el grup parlamentari Compromís. Cap govern i cap partit polític que tinga algo que amagar. Cap govern i cap partit polític que tinga algo que amagar. Han perdut vostès altres possibilitats raonables. A les nostres propostes de resolució al debat de política general els vam insistir en alternatives a aquesta crisi generada pel Partit Popular, justament amb un entramat corrupte agafat de les mans, ja dic, d'una banda de mangantes. En aquell moment parlàvem d'oportunitats i de política, de reaccions i transparència, de democràcies i les respostes contundents cap als ciutadans que no solament es reclamen, sinó que tenen dret a tindre. És a dir, en aquell moment perderen vostès l'oportunitat, perquè eixe dia en aquesta cambra també se venia a posar solucions per tal de donar respostes a aquesta greu crisi que està duent endavant el Partit Popular. No van moure vostès fitxa, perderen aquesta capacitat de decisió, una capacitat que el que venia és a aclarir d'alguna manera l'entramat corrupte, Gürtel, però no solament aquest entramat, sinó que se posaren en marxa mecanismes que duraren en el temps, que duraren en els governs del futur, per a que no se puga fer i desfer sense rendir comptes als ciutadans amb l'oscurantisme que fan i promouen vostès i del qual són especialistes. No parlàvem solament del Gürtel, en aquest cas sí. Parlàvem, ja dic, de mecanismes que perduraren en els governs del futur. Però vostès perguen l'oportunitat. Quina contradicció, no? Quina contradicció. En aquell moment li reclamaven a vostès des de Madrid, però no solament des de Madrid, mesures contundents. Nosaltres en aquell moment farem propostes simples, transparents, ja dic, contundents, polítiques, i vostès perderen l'oportunitat. Després, la decisió del seu partit, la moguda de fitxa que s'hi han fet, ha estat sacrificar al seu secretari general, al seu portaveu a les Corts Valencianes. Vostès, el Partit Popular Valencià,
ha estat qui ha sacrificat el secretari general i el portaveu de les Corts Valencianes. Vostès no van voler sentir aquells que li demanaven respostes contundents, respostes polítiques. Però no, no, en aquell moment no van voler fer els deures i el van sacrificar, el van sacrificar. Per a vostès era molt més fàcil, en volta d'aplicar transparència i democràcia, posar el cap d'algú, posar el cap d'algú. Com es pot entendre, que un partit polític sacrifique el seu secretari general i el seu portaveu en el Parlament Valencià si no té res que amagar? Com es pot entendre? Quina contradicció? Com es pot entendre? Vostès li han tallat el cap al seu secretari general, al seu portaveu al Parlament Valencià, a la Cambra Autonòmica. Li han sacrificat el cap. I ara, quan volem parlar de política, mesures contundents, polítiques, sense personalismes, vostès voten en contra, votaren en contra en aquell moment. No sé si hauran recapacitat i en aquest moment podran agafar-se de les mans del meu grup parlamentari per dur endavant a aquesta iniciativa. Vostès, constantment, i això és una cosa de les que a mi em pesa sentir-los, estic ja prou immune dels seus debats, de les seves declaracions públiques, fins i tot dels seus mítings, estic bastant immune, però hi ha una cosa que em fa mal, que em fa veritablement mal, i és que repeteixen una i altra vegada que la gent els tinga a vostès confiança. Ho repeteixen una i altra vegada. Els membres del partit, diputats i diputades, els membres del govern, el president de la Generalitat, el senyor Cambra, demanen confiança. Però com volen vostès que la ciutadania no caiga en el parany de la desconfiança si quan es fa públic i notori, dia rere dia, un entramat corrupte que s'agafa de la mà, directament dels membres, alguns membres que estan ací avui, del seu partit, no solament ací, sinó a altres autonomies, s'agafen de la mà d'uns mangans, d'uns lladres. Com poden vostès reclamar confiança? La gent cau en el parany de la desconfiança. En la desconfiança judicial també, vostès són responsables també d'això. En la desconfiança administrativa, però sobretot en la desconfiança política. Com poden vostès encara reclamar confiança o esperança en el seu partit? A canvi de què? A canvi de què? Què li estan oferint a canvi? A la ciutadania valenciana, per exemple, què li ofereixen a canvi vostès? Perquè facin aquest esforç? Per a que depositen de nou confiança en vostès? Esperança. A canvi de què? A canvi de què? A mi em fa vergonya, que vostès avui probablement no s'atrevisquen a sortir a aquesta trona a dir a canvi de què. I no serà perquè ens tinguin boicotejada la paraula als membres de Compromís o a les diputades d'Iniciativa, no serà per això. Serà perquè no tenen res que oferir. No tenen res que oferir. Res. A canvi de què, li s'estan preguntant. Estos esforços que fan dia rere dia la ciutadania en general, la ciutadania valenciana, per fer front a una crisi econòmica que no han provocat. Estos esforços que tenen que fer per arribar a fi de mes, per a mantindre la família, per a protegir als seus xiquets, als seus dependents. Estos esforços que han de fer, esta esperança que té el poble valencià, eixa la fan dia rere dia. Vostès a canvi, dia rere dia, li regalen més entramat corrupte, més malifetes, més desviació de fons públics, més finançament irregular, més cara dura, en definitiva, més cara dura. A canvi de què vostès s'atreveixen a pujar a aquesta cambra i demanar confiança? A canvi de què? No tenen vostès
la suficient cara de pujar ací dalt a dir a canvi de què. Ja no tenen res que oferir. És una pena.